Tarragona és de ple a l'estiu si les pilones del carrer Comte ja han renovat indumentària. Com cada primer dissabte de juliol, des de fa més d'una dècada, el carrer dels Pilons va celebrar dissabte la Pilons Parade, una festa que durant tot el dia va reunir entitats tarragonines i també grups d'amics i familiars per treure la seva part més creativa i pintar de nou aquest mobiliari urbà que ja forma part de l'imaginari col·lectiu de la Part Alta i que durant la resta de l'any atreu l'atenció de locals i visitants. No és la primera vegada que vinc a pintar, però sí que és la primera vegada que venim amb les amigues i, bueno, sempre hem dit que som una pinya, una pitxopinya, i avui hem decidit que, bueno, com som mestres i estem de vacances ja, doncs mira, anem a aprofitar els dies d'estiu. Arrencar el matí bastant il·lusionat, sense cap idea en concret, i a veure què sortia dels xiquets de fer alguna cosa artístic. El Pikachu l'hem fet en cartó i ens l'hem copiat al nostre piló. Sí que és veritat que és un carrer que és molt fotografiat, és un carrer que el visita molta gent i que per una entitat tindre un piló aquí ara ja els hi faci molta il·lusió. Ostres, doncs és molt xulo per nosaltres. Un ambient familiar i festiu que també va deixar espai per les creacions més ben pensades dels artistes locals, com el cas del Miguel Ángel, que amb aquestes torretes busca la provocació de l'art a l'espai públic. Jo, si ara embolico això amb això, la gent ho obriria? Rescataria aquestes plantes que s'estan ofegant? Ho faria o no? O ho deixarien així per molts dies? La festa de Sant Agapito Bis va acabar dissabte al vespre amb l'elecció de la millor obra per votació popular. Aquesta pilona, amb l'aspecte d'una ampolla de xartrés, va ser l'escollida i mantindrà el seu aspecte durant 2 anys.